la Martina Castells Vallespí, és el nom d'aquesta sala. Va néixer aquí a Lleida, la Martina, i el 1852 va ser quan va néixer i va ser la primera dona en llicenciar-se en Medicina per la Universitat de Barcelona i la primera també en doctorar-se. Per tant, estem en una sala que ja acull a dones pioneres com vosaltres. Permeteu-me que les primeres paraules que us dirigeixi siguin d'agraïment. Tenim molt d'agrair en aquesta associació. Gràcies a l'associació, justament, primer de tot, per organitzar aquest congrés, per la seva visió, per la seva tenacitat, per fer possible aquesta trobada tan necessària. I gràcies també al Departament d'Agricultura, de Ramaderia i Pesca i Alimentació de la Generalitat de Catalunya, al Departament d'Igualtat i Feminisme, a la Paeria, a la Diputació de Lleida, també per donar suport a aquest congrés. I també vull donar les gràcies als nostres patrocinadors. Sense ells no haguéssim pogut fer tot això que veieu. Gràcies a Solà, a Nutrex, a Provetsa, a Caixa de Guissona, Aragonès i al Banc de Sabadell. I sobretot, gràcies a vosaltres, que us heu pres el temps de venir fins aquí. Gràcies per ser aquí, perquè amb la vostra presència avui no només ompliu aquesta sala tan bonica, de cares conegudes la majoria, sinó que també doneu sentit a tot l'esforç d'aquest any. Com sabeu, aquest és un congrés que ocorre cada 2 anys. Mireu al vostre voltant. Jo us convido a mirar i a que em digueu què hi veieu. Què hi veieu al vostre voltant? Jo hi veig experiència, hi veig resiliència, hi veig innovació, hi veig mans que coneixen la terra, hi veig mans que tenen cura del bestiar, que transformen els fruits en productes de qualitat, hi veig mirades que entenen el cicle de la natura, que anticipen el temps, que planifiquen el futur, i veig, en definitiva, el cor que fa bategar el nostre món rural. Se'm posen els pells de gallina, Quan us ho dic, ens reunim aquí, avui és el 15 d'octubre i és el Dia Internacional de la Dona Rural. Aquest és un moment on la societat comença a entendre que el camp no només és un lloc de producció d'aliments, sinó un espai estratègic. És un espai estratègic pel nostre futur com a comunitat. Un espai que gestiona recursos vitals, com l'aigua, que conserva la biodiversitat i que forja el paisatge que ens defineix com a país. I en el centre d'aquesta gestió, que sovint heu estat de manera silenciosa, però sempre de forma constant, vosaltres, les dones. Durant generacions, les dones heu estat el pilar invisible que ha sostingut l'economia i la vida a les nostres zones rurals. Però avui som aquí per canviar aquesta narrativa, perquè ja no sou el pilar invisible, sinó que sou la força visible i la força transformadora. La jornada d'avui, organitzada per l'Associació Dones del Món Rural, té com a objectiu explorar, compartir i reforçar totes les idees que teniu. Compartiu entre vosaltres, feu xerrades a la pausa cafè, aprofiteu-lo. Tenim davant nostre molts reptes, molt importants, però també hi ha moltes oportunitats. I és aquí on entra en joc la preservació d'un mosaic agrari ric i divers, el títol de la jornada d'avui. Un model que aposta per la biodiversitat, per la sostenibilitat i per la gestió intel·ligent del territori. I això esdevé quelcom especialment important en un any tan especial com aquest, on Catalunya és regió mundial de la gastronomia i és la primera regió europea en rebre aquesta distinció. Les taules rodones i les ponències que conformen el programa d'avui, que teniu a les mans, estan pensades per donar-vos eines, principalment, per inspirar-vos també, i sobretot per crear un espai de diàleg sincer, perquè les xarxes de suport mutu són indispensables. Saber que no esteu soles, que les vostres preocupacions són compartides i que les vostres victòries inspiren també les de les altres. És el motor més potent que tenim per seguir endavant. Entre els assistents no només hi ha sòcies de l'associació, també hi ha companys pagesos, també hi ha companys elaboradors i representants de col·lectius que comparteixen la visió de l'associació. Aquesta diversitat és la nostra riquesa, també. Aprofitem-la, com us deia, escoltem-nos, debatem. Aquesta és una oportunitat única per enfortir aliances avui aquí i remar tots cap a la mateixa direcció. No sou només el futur del món rural, sinó que sou el present més potent i necessari. Voldria donar la benvinguda i passar-li la paraula a la senyora Rosa Domènech Soler. Ella és la presidenta de l'Associació Dones del Món Rural i l'ànima d'aquesta jornada. Rosa, benvinguda. Un aplaudiment, sisplau. Benvinguda. Gràcies, Anna. La veritat és que fa goig veure la sala plena, i plena de dones, també d'homes, evidentment, però de dones. Molt bon dia i gràcies per estar avui aquí. Il·lustríssim Fèlix Larrosa i Piqué, paer en cap de la Paeria de Lleida, senyora Begoña Iglesias Delgado, primera tinent alcalde de l'Ajuntament de Lleida, senyora Núria Gil, delegada del Govern a la Generalitat,
senyor José Crispín, subdelegat del Govern, senyora Cristina Massot, secretària general d'Agricultura, senyora Rosa Maria Cubel, secretària d'Alimentació, honorable conseller d'Agricultura, de Ramaderia, Pesca i Alimentació, senyor Òscar Ordeig, autoritats, amics, sòcies, amigues. En nom de la Junta del Món Rural us dono la benvinguda a la Llotja de Lleida i al segon congrés de l'Associació de les Dones del Món Rural. Quan vam concebre el primer congrés ja vam creure en la necessitat de fer-ho itinerant i si l'estrena va ser al Mont Sant Benet, a la Catalunya Central, aquesta segona edició l'hem volgut portar a les Terres de Ponent i en concret a la ciutat de Lleida, on una frase que m'agrada molt dir és on l'horta abraça la ciutat. Les Terres de Ponent són terres de cultiu de cereals, com el blat i l'ordi, que ocupen grans extensions i són la base de l'agricultura de secà. Però no ens podem oblidar de la importància creixent que ha tingut l'horta, gràcies sobretot al regadiu del Cornell d'Urgell, que ha transformat el paisatge i ha fet possible el conreu de la fruita dolça com les pomeres, les pereres i els presseguers, que avui les identifica internacionalment. Amb aquest congrés, l'associació vol seguir sent un motor de canvi, en clau femenina, amb una mirada diferent, però sense perdre de vista la problemàtica principal que tenim, que és poder viure del sector primari, poder viure de l'agricultura, de la ramaderia i de la pesca. La nostra associació vetlla pel territori, pel paisatge. Tenim més de 200 sòcies arreu de Catalunya de tots els sectors, però volem ser moltes més. Volem engreixar l'espai de debat que ens visualitza i ens permet seguir fent xarxa amb totes les dones que vivim, treballem al camp o en qualsevol entorn rural. I també volem incidir i decidir en el futur de les nostres polítiques. És per això que el Congrés és un espai per reflexionar, per compartir i per visibilitzar la força transformadora de les dones en la ruralitat, l'economia i la pagesia. Reflexionar sobre com produïm, com consumim, però sobretot com cuidem l'entorn, és a dir, parlar de nutrició, de salut i de divulgació. Les pageses i els pagesos som els guardians del mosaic agrari. Cuidem els camps, cuidem el paisatge i sobretot cuidem el llegat dels iaos i les iaes. I és aquí on volem incidir, en la prevenció. Prevenció dels incendis que han arrasat i han fet perdre vides, com hem vist recentment a les comarques de la Segarra, Urgell i el Baix Ebre, Terres de l'Ebre. Necessitem pageses i pagesos, però també necessitem polítiques de prevenció impulsades pel govern i amb el suport de tots i totes. No puc deixar de mencionar en aquests moments les ramaderes i ramaders que en aquests moments d'incertesa lluiten per tirar endavant la seva forma de vida, la seva explotació, amb una por i un respecte a una malaltia com és la dermatosi nodular que pot arruïnar el seu futur i el seu present. O les arrosseres del Delta, les comarques del Montsià i el Baix Ebre, que lluiten contra una emergència climàtica que fa i desfà sense treva. Per part nostra, tot el nostre suport des de l'associació. El problema és per què no lluitem abans. Sempre anem tard. Cal fer plans de prevenció abans que els problemes arribin. Representem una part molt petita de la societat, només un 2%, però sí que gestionem un 80% d'aquest territori. Són poques, però necessàries. Sense la pagesia, la societat està perduda. Cada dia perdem un pagès o una pagesa. Només el 2024 el sector primari ja ha perdut un 10%. La burocràcia cada cop ens ofega més. El relleu generacional és una problemàtica viva i recurrent. Hem de tenir solucions que siguin atractives pel nostre jovent, que els arrelin al territori, que lluiten pel nostre paisatge, molts cops danyats per aquestes grans empreses energètiques que fan que cada cop perdem més sòl agrícola. Sabem que és difícil, però hi vivim i volem seguir vivint. I volem tenir les mateixes oportunitats. Per això esperem que l'agenda rural sigui una realitat i que algun dia el món rural i el món urbà puguin arribar a reconnectar. Al Congrés també parlarem d'aliments, de produir i de consumir. Enguany, que vivim un any important per Catalunya, com a regió mundial de la gastronomia, aprofitem aquest talent femení a la cuina per donar a conèixer els productes de la terra i la dificultat per produir-los, el valor afegit que tenen no tant econòmicament, sinó qualitativament. I al final de la meva intervenció no vull deixar de fer un prec a l'administració, que avui tenim bastanta representació. Necessitem recursos, el suport necessari de l'administració, accions reals, ajudes urgents i solucions efectives. No podem lluitar soles, donat que ens hi va el futur i l'economia del nostre país. Conseller, hem de creure en la pagesia com a motor de vida, hem de fer atractiva aquesta manera de viure. Els nostres fills i les nostres filles han de poder viure del seu treball dignament.
poder posar preu als seus productes, poder fer de pagès-pagesa, de ramader o de ramadera, o de pescador o de pescadora, sense caure sempre en la burocràcia. Sabem que és difícil, però no impossible. Des de l'Associació de les Dones del Món Rural seguirem lluitant per seguir vivint al món rural, perquè sense pagesia no hi ha vida, no hi ha aliments, no hi ha futur. Creiem que som imprescindibles. I esperem que disfruteu d'aquest segon congrés que hem preparat amb molta il·lusió i moltes gràcies per fer-ho possible. Bé, per acabar, dono la benvinguda i li passo la paraula també a l'honorable conseller d'Agricultura, el senyor Òscar Ordeig i Molist, a qui aprofito per agrair-li la seva presència en una trobada tan necessària com la d'avui, si és tan amable de pujar a l'estrada. Molt bé, bon dia. Anna, gràcies. M'ha agradat molt que dius s'ha de ser agraït. Dic, s'ha de ser agraït, saber quan agrair i també saber quan disculpar-se. Jo també em sap greu, també em disculpo, Anna i Rosa, perquè no em podré quedar. Ja sabeu que aquests dies, jo crec que tot el que no hagi passat els últims mesos, doncs ja no sé si queden més coses, no? Però estàvem amb incendis, ja veieu com està tot el tema forestal, estàvem ara amb malalties tropicals que afecten els animals, que fins ara eren desconegudes, amb la dermatosis, i també, evidentment, tota la dana a l'Ebre, que ja venia també de fa una setmana, fa 10 dies, que també ja hi havien hagut molts desperfectes. Per tant, jo crec que són exemples que il·lustraran alguns dels missatges que també us volia dir avui aquí, de moltes de les coses que hem de fer. També de ser agraïts, i per tant, gràcies a totes per la feina que feu durant tot l'any. Rosa, a l'associació, tu com a presidenta, a la Junta, a les sòcies, a les dones del país, jo crec que avui el que toca, posar en valor el Dia Internacional de les Dones Rurals, doncs posar en valor totes aquelles dones invisibilitzades, però reconegudes, que a vegades no troben aquell suport, de tota aquesta feina que fan i sobretot reflexionar-ho i tu feies referència, comparteixo tot el que has dit, estem aquí per lluitar, aquí hi ha gent lluitadora, aquí som gent lluitadors i lluitadores que no estem, que pensem que les coses poden anar millor. Alerta amb això per no també dir, escolta, estem pitjor que mai. No, hem fet molt camí, però en queda molt per fer. I per tant, jo crec que aquest és el primer missatge que us voldria donar, és d'optimisme. Moltes de les coses que he pres, les he pres d'una societat que ha lluitat, que ha trencat sostres de vidre, que en vol trencar molts més, i per tant jo crec que avui aquí també és de dir com som capaços de construir aquest motor de canvi que dieu aquí, és el primer missatge, diu, escolteu, hem d'interioritzar dintre nostre el canvi, hem de canviar les coses, perquè hi ha moltes realitats que no funcionen o no funcionen prou bé, i per tant vosaltres, les dones, però conjuntament amb els homes, la societat ha de generar aquest motor, aquesta força, aquestes administracions públiques, aquestes empreses, aquestes cooperatives, aquest món rural, aquests boscos, amb aquests canvis que nosaltres volem impregnar, llavors m'hi referiré. Gràcies també, per tant, a l'associació, a l'alcalde, gràcies també per estar aquí. Jo crec que gràcies també per la feina, tot l'equip de govern, l'Ajuntament, per aquesta empatia sempre amb l'Horta de Lleida, amb el món rural, amb la producció d'aliments, amb aquest replantejament de la Fira de Sant Miquel, per fer la Fira que ve de lluny, però fer-la sobretot projectada en el futur, i jo crec que aquí s'ha fet un pas molt important, gastronòmic, de missatge d'alimentació a la societat, i alhora també de professionalització, modernització, d'innovació també amb l'agrobiotec. Per tant, gràcies, tinentes d'alcalde, gràcies per estar aquí, secretària general, secretària d'Alimentació, directors de serveis territorials, diferents responsables de Prodeca, del Departament d'Agricultura. Gràcies per estar aquí també, delegada del govern, el subdelegat que el tenia apuntat però crec que encara no ha arribat, d'acord? I també hi ha diferents diputats, diputades de la Diputació de Lleida. Escolteu, o construïm un país equilibrat, evidentment socialment, per descomptat, però territorialment o no ens en sortirem. El mosaic, el paisatge agroforestal i un país amb xarxa
amb una xarxa de serveis públics que no ens hagi de fer desplaçar tots a l'àrea metropolitana, amb una xarxa d'infraestructures tecnològiques, d'infraestructures viàries, d'infraestructures de regadius, per tant, on no ens en sortirem. No apagarem els incendis amb més bombers i bomberes, els apagarem generant oportunitats a les dones, als homes, als infants, a les persones grans, arreu del territori, que la gent, quan necessita una residència, quan necessita un especialista, quan necessita un psicòleg, quan necessita, ja ho sabeu, que no haguem de marxar de casa nostra. Per tant, molt pertinent parlar del mosaic, parlar del paisatge agroforestal, parlar de com creem aquesta xarxa resilient, ara que es parla de resiliència, doncs tenim aquesta visió global de què és el que està passant, no només a casa nostra, què està passant a Europa, què està passant al món. I jo crec que a ningú se li escapa les malalties zoonòtiques, les malalties dels animals, els moviments geopolítics, les guerres, els aranzels. Resulta que a l'altre punt del món uns dos s'enfaden i ho paguem els d'aquí amb una caiguda del preu dels nostres productes, parlar dels preus justos. Aquesta és la qüestió. Jo crec que aquí també tenim molt per fer, però també siguem conscients que tenim moltes potencialitats. La nostra gastronomia, us hi has referit, és referent al món. Segurament una de les que té un reconeixement més alt al món, no només perquè som regió mundial de la gastronomia el 2025, sinó perquè és un dels llocs del món on hi ha més estrelles Michelin, i això és només la punta de llança d'un ecosistema de restauració, de producció d'aliments, de varietat gastronòmica, de dieta mediterrània, de producció d'aliments a la muntanya, al mar, a la plana, a l'Ebre amb l'arròs, però també a Girona. Per tant, jo crec que, i això ho diuen els màxims experts, fas 10 quilòmetres i trobes no sé quantes varietats de productes, i això no passa d'altres llocs. Per tant, hem de ser conscients de les potencialitats, aprofitar-les, no menystenir-les i donar-li i reforçar-les. Però hem de canviar coses. Hem de canviar coses a nivell d'igualtat, i t'hi has referit. No pot ser que les dones no estiguin als llocs de direcció, a les cooperatives, a les organitzacions agràries, a les empreses agroalimentàries. El sector agroalimentari és el primer sector del país a Catalunya econòmicament. A vegades també ho dic perquè sembla que la gent no ho sap. Per tant, hi ha oportunitats, però a vegades no repartim aquests beneficis o aquesta força, no la repartim equitativament a tota la cadena de valor. Això és el que hem de fer. Jo crec que tot el que hem de fer en sector agroalimentari, en gestió forestal, en silvicultura, en món rural, en distribució dels serveis públics bàsics de la indústria, encaixa a la perfecció el que hem de fer en polítiques d'igualtat, i segur que la consellera, que avui que us acompanyarà després, la consellera d'Igualtat, s'hi referirà també. El món passa per cooperar. Qui millor que la cultura i l'expertesa de les dones per establir aquests marcs de col·laboració, de cooperació, de solidaritat, de generositat, de talent, d'innovació. Llavors, no només és un tema de justícia perquè el 50% de la població ha d'estar integrada als òrgans de decisió de tot el sector alimentari, de tota la societat, sinó que, a més, tot el que hem de projectar pels propers anys pel món que ens ha tocat viure, jo crec que qui ha de liderar això, evidentment, majoritàriament, jo crec que són els valors que ja directament han estat impregnats en el dia a dia de les dones. Tenim aquí uns projectes, jo crec que no us hi heu referit, amb la Regió Mundial de la Gastronomia, de gastrosàvies, projecte molt bonic, que el que fem és reivindicar les receptes de les dones, les receptes tradicionals, perquè no es perdin, que majoritàriament 90 totes són de dones d'una generació invisibilitzades moltes vegades i que per tant les volem posar en valor, i que a més ho fem també molts cops fent un intercanvi generacional amb nous cuiners, amb persones més grans. Per tant, projecte Gastrosàvies a la regió mundial, dins el marc de l'estratègia alimentària esperem que el sistema alimentari del món, avui m'han dit una dada, diu, si les dones que treballen al món sector agroalimentari tinguessin els mateixos recursos que els homes, podríem produir molt més, perquè seríem més eficients, i podríem alimentar 150 milions de persones més al món. Segur que n'hi ha 40.000 de dades, però evidentment per un tema de justícia, però per un tema econòmic i per un tema egoista de país necessitem que les dones també tingueu el paper que us toca. De relleu generacional.
de relleu generacional, que t'hi has referit també, o som capaços de generar il·lusió als joves, homes, dones, als infants, en el sector, al territori, de que no fa falta anar-se'n a viure a Madrid o anar-se'n a viure a Barcelona per tenir una vida moderna, per guanyar-se la vida, tot el contrari. Jo crec que si tens les oportunitats pots viure molt millor. I també, evidentment, fa pocs dies, amb algunes de vosaltres ens vam trobar al Congrés de Dones de la Pesca també a l'Ebre, també. Dones de tot l'Estat, que també aquí hi ha molt recorregut a fer. Per tant, aquest és els reptes que tenim, que us volia compartir. D'acord? M'ho he apuntat aquí. Optimisme, motor, canvi. Motor vol dir iniciatives i dir, escolteu, que hi ha problemes ja ho sabem tots, però s'ha de lluitar. S'ha de lluitar, s'ha de mirar endavant. Per tant, canvi, hem de fer canvis, no podem seguir mantenint les inèrcies, algunes inèrcies que no van en la bona direcció. Produir, si desapareix el sector primari, si desapareixen les finques, les explotacions, i aquí hi ha un debat sobre les renovables i per tant anem a planificar, anem tard amb renovables, tothom ho sap, però anem a fer-ho bé, que ara el fet d'anar tard no ens faci fer-ho malament. Per tant, anem a pensar bé el territori, anem a fer les renovables al lloc on generem el mínim perjudici i especialment en el sector, en les finques, en les explotacions, perquè tenim menys superfície agrària que la mitjana europea. Per tant, hem d'intentar no perdre-la. El consumidor, començarem programa de formació d'aquí pocs mesos a les escoles per fer formació alimentària, per tant, hem de formar el consumidor, li hem de dir que aquestes peres i pomes, no peres, sí, alguna poma per aquí barrejada, doncs aquestes peres, aquestes pomes, escolta, la qualitat té un preu, i per tant, i molt més saludable, i això ho hem d'explicar, d'acord? I sobretot cuidar el nostre país, el nostre territori, cuidar el nostre entorn, les nostres famílies, i per tant, que són els missatges que voleu donar aquí. Rosa, estarem al vostre costat, ho hem de fer conjuntament, amb els valors d'això que dèiem de canvi, dic, l'administració no ho farà, amb la dermatosi és el missatge que hem donat cada dia. Això no ho farà l'administració, per tant, ens hem reunit cada dia amb el sector, que són organitzacions empresarials, però també les organitzacions agràries, de dir, escolteu, hi ha coses, tot el que depengui de nosaltres, posem fil a l'agulla i ho fem el millor possible. I el que no depengui de nosaltres, doncs intentar adaptar-nos el més aviat possible. Això és el que us proposo, Rosa, totes les dones de l'associació, tot el que depengui de nosaltres, fem-ho el millor possible, d'acord? I segur que el país i el món rural ens ho agrairà. D'acord? Moltes gràcies, que vagi molt bé el congrés i molt bon dia a totes i tots.